Benvinguts a este concert de la campanya 22 d'intercanvis organitzat per la Federació de Folklore de la Comunitat Valenciana. Avui anem a oferir-lo la rondalla Samarú i el grup de ball Queries. Volem donar les gràcies també a vostès per haver vingut a compartir les tradicions amb nosaltres i esperem que us hagi agradat tot allò que havíem preparat.